Per a saber com actuar en casos de violència masclista, quins protocols activar, a Peníscola la Guàrdia Civil forma el personal dels hotels. Milers de clients allotjats a l'estiu als hotels converteixen l'habitació en sa casa. Allí traslladen la intimitat de la seva llar, també els maltractaments. És important que davant d'aquestes situacions el personal estiga sensibilitzat i sàpia com actuar. Per això la Guàrdia Civil forma els hotelers en violència de gènere. El turista viaja con sus maletas y con sus problemas domésticos. Y de ahí la importancia de sensibilizar a este sector. Homes que presenten la documentació de la parella a l'hora de registrar-la. Dones que no disposen de diners o targetes i que no participen en les activitats de l'hotel. Poden ser indicis d'un maltractament en silenci. En habitaciones, incluso si vemos o detectamos desperfectos un poco fuera de lo común en las habitaciones, también nos podría hacer sospechar. Tranquila, la patrulla en un momento estarà ahí. La coordinació dels cossos de seguretat permet a les víctimes de violència de gènere anar de vacances sense temer per la seva seguretat. Permite trasladar los mecanismos de protección desde un alojamiento de origen, que suele ser la residencia de la víctima, a un alojamiento de destino. Se le da a la víctima unos pasos a seguir, un seguimiento. Una protecció integral per tancar les portes al maltractament.